A Benicarló, el veïnat andalús fa anys que celebra el seu particular camí del Rocío. Enguany podran fer-ho amb una rèplica de l'ermita d'Almonte que s'han construït ells mateixos durant 3 dècades de treball. En plena muntanya, a quasi 1.000 kilómetros de distància, l'ermita del Rocío éramos inmigrantes, queríamos tener alguna cosita. Té ja la seva rèplica. Parecía una broma, pero aquello fue tomando cuerpo. 30 anys per a construir-la, quasi tot amb les seues pròpies mans i recursos. Los hombres de Arbañí, aquí todas las manos eran buenas, de rifas, de loterías. Els ha costat suor i llàgrimes. Teníamos nuestro trabajo, pero sábado y domingo para aquí. Allí, entre rajoles i obres, amb tratge de volants, han estat celebrant un Rocío copiat al detall. Va a visitar tu carreta, el otro visita la caseta del otro. Los jóvenes que quieren saltar la reja y pueden, pues la saltan. Només faltava l'ermita. Ahora ya puedes entrar porque hemos hecho muchas misas sin techo y mucha calor. Mentre es construïa, l'ermita ha rebut a pelegrins de tota la província, però ara es vol convertir en punt de trobada d'associacions andaluses de tota la comunitat. Nos gustaría que a la gente le gustaran venir. Sí, eso es lo que sería precioso. Sería ahí que viniéramos aquí y nos juntáramos aquí 2 o 3.000 personas. El seu Rocío, ja tan autèntic Y la ilusión de ir al lado de ella, eso es lo que me hace llenar. com l'original. Acabem